A tots i a totes. Demà celebrem el dia de la nostra comunitat. I avui ho fem a l'escola. Els companys i companyes de sisè van a llegir uns poemes i després tota l'escola ballarem junts la dansa de Dénia. Us desitgem feliç dia de la Comunitat Valenciana. El rei Jaume el primer, el conqueridor. A l'any 1220 nasqué a Montpeller, al castell, el gran rei Jaume I, un rei d'espasa i cervell. Acércate. Cógelo en la mano. Mejor. Un noble engany d'unió dit per bons cortesans, decidí la concepció dels senyors dels catalans. Pere el Catòlic fou el pare del conqueridor guerrer. La reina Maria, sa mare, la Maria de Montpeller. Rei Jaume el Conqueridor, les terres conquista, a l'envia un dragó, moltes dames estima. Als 6 anys, triomfant caigué en mans del malvat Montfort, per innocents i penser, canvia la seva sort. Confiar el fet gentil als bons templers d'Aragó, que instruïren el pupil dalt del castell de Montfort. A Catalunya molts nobles volien sobirania. Lluitaven pels camps i pels pobles rebutjant la tirania. Pels templers aconsellat ja controla la corona. Té tan sols 9 anys d'edat i és magnífic de persona. Hi hagué conspiracions, baralles en tot moment i també traïcions, guanya de seny contundent. Als 13 anys feu matrimoni amb Elinor de Castella, tingué amor sense testimoni, deixa per fi esa parella. També amats i concubines de prop o terres llunyanes, les més formoses fadrines de les terres castellanes. Les núpcies a Barcelona, amb nau Yolanda Hongria, porten just en la corona, també amable companyia. Honorant les fèrtils dames i desafiant grans perills, va guanyar terres foranes i la quinzena de fills. Signant tractat de Corbell, cedint drets en algun lloc, guanyant drets en algun castell i enfadant el llenguadoc. Els amenys també afrontar, de nobles aragonesos, la concòrdia d'Alcalà, els decidí a ser sotmesos. Va fer proeses de conquesta, començant per Mallorca, portant dragó a la testa, va sometre tot Menorca. La mano. Evisa i Formentera li portaren en un plat, un arquebisbe amb falera amb son germà, un tal Bernat. El País Valencià vivia sofrint califat, amb soldats Jaume arriba i en 6 anys fa un conquistat. Alfons de Castella va mostrar enemistat. Com era tot un trapella, acabaren fet tractat. La corona d'Aragó va plegar els valencians, els súbdits d'aquell cantó, els illencs i els catalans. Engrescat per les croades, amb ses vassals vol anar. 6 naus foren dispersades a França a desembarcar. Dictar un plec de comentaris en sa llengua natural i tractar els fets diaris
deixant-nos un gran cabal. Per lo Regne de València, instruccions he donat, els impostos en essència que fins ara cal pagar. Jaume I va pescar i son reialme repartir. 2 regnes hi va deixar, prop de Poblet es morí. Acercaos, acercaos. Gran nombre de descendents, corona en vast territori. Vet aquí els ingredients que feren gran rebombori. És enterrat a Poblet en un sarcòfag reial. D'altres, en aquell indret, lleven llunes del sential. La festa de l'estandard a les illes celebrada. És festeig del rei Gallard recordat cada vegada. La festa de la conquesta és festa del més grans, on la joia es manifesta al cos dels valencians.